Avui cuinarem un plat de la cuina tradicional catalana, guatlles en escabetx. Això sí, li donarem un toc oriental, per fer-los una mica més modernes. Què us sembla? Anem a cuinar? Bé, comencem. Jo faré 6 guatlles. Una, si volem una tapeta, 2 per persona com primer plat. Posarem sal, llavors ficarem una mica de pebre també, ben saonades, i anem ja cap a la cassola. Un bon raig d'oli d'oliva, i anem posant les guatlles i les sofregirem fins que quedin daurades, no cuites del tot, només daurades. A foc viu, amb l'oli fort, i anem donant voltetes cap a un costat, cap a l'altre, fins dorar-les més o menys del tot. Vale? Mireu, veu? Ja les tenim. Així estan crues, estan dorades, la pell ben dorada, que és el que donarà després un gustet especial. Hem parat el foc, que no se'ns cremi l'oli. Important perquè sobre aquest oli continuarem cuinant. Ara les verdures. Una ceba, cebes de figueres, un prai, talladetes petites, així, ràpid. Veieu? Un porro, tot tallat de la mateixa mida. Una pastanaga, també, a dauets, en deien totes les verdures, en primer. Un shiitake. Aquí ve el toc oriental que es deia abans, el primer toc oriental. Podíem ficar altre bolet, un rossinyol, un rovelló, i els ais que no poden faltar cap escabetx. Hem trencat el cap, amb 4 o 5 ais farem prou. Els pelem i els trinxarem ben petits. I amb això tindrem totes les verdures que ens fan falta per fer aquest escabetx. D'acord? Així, vinga, picadet, picadet, picadet. Ràpid. Cap a la cassola. Hem tret l'oli brut, una mica l'hem colat i afegim una miqueta d'oli nou. Afegim els ais trinxats primer, els remenem una miqueta i quan comencin a sofregir, a ballar amb l'oli, abans que agafin color, només que estiguin d'allò, afegirem les verdures. Les cebes, primer remenem una mica, les cebes, el porro, remenant, que no se'ns cremi sobretot, les pastanagues, tornem a remenar. Això ho fem al foc baixet, cuidant, que no se'ns cremi el sofregit. Quan està sofregint podem afegir mig gotet d'aigua i tapem. Això ens ajudarà a començar a coure les verdures i que llavors sofregeixin millor. Sofregeixin ja quan estan un pèl cuites i així no se'ns cremaran tant. Continuem sofregint fins que se redueixi l'aigua i ara ja és un sofregit normal. Veieu? Vinga, el shiitake. Ja dic, jo he posat shiitakes que m'agraden molt amb els escabetxos. Podeu ficar el bolet que vulgueu segons temporada. Tornem a posar les guatlles. Les anem repartint per la cassola. Així, posant-les. Vinga, anem cap al jardí, agafem unes herbetes, jo tinc una mica de farigola i una fulla de llaurer. Si teniu romaní també podeu fer. Si no teniu jardí, doncs les compreu, els testos, o poseu espècie seca. Hem posat uns grans de pebre negre matxacats, ara afegim el vinagre, l'altre toc oriental, la salsa de soja, una mica de caldo de pollastre, de brou de pollastre, un parell de tomàquets ratllats, un parell de tomàquets de penjar i l'oli. Us posaré les proporcions d'aquests líquids amb la descripció, amb la caixa de descripció al final, no us preocupeu. Posem una mica de sal, tapem la cassola i deixem córrer uns 45 minuts. Bé, ja ho tenim. Mirem, aviam com ha quedat. Veieu, això ja està estufat, ja està perfectament escabetxat. Quin olor que fa de vinagre, de soja, de tot. Ara parem el foc i ara ho deixarem reposar unes quantes hores o tota la nit.
Ja ho tenim, això, irem per emplatar. Ho farem en unes mongetes del ganxet com guarnició. Perquè quedin bones, les salpebrem una miqueta amb un bol de vidre i li afegirem una mica de les verdures i de les cabets de les guaies. Una part, només una part. Remenem tot plegadet perquè quedi sabrós i ho anem posant en un plat. Això ja és molt fàcil, Això ho podem emplatar de diverses maneres. Una guaia sencera, així com he posat jo, o tallada pel mig o a trossets, al vostre gust. Les herbetes del jardí i ja ho tenim.